Avui tenim una d'aquelles persones que fan una tasca discreta però imprescindible. És el terrassenc Òscar Matarín, coordinador de programes d'emergència. Entre d'altres llocs, ha estat en missions a l'Afganistan, Sudan del Sud i camps de refugiats sirians a Jordània. Actualment analitza i coordina situacions d'emergència, programes humanitaris i accions d'ajuda en catàstrofes naturals. Passa uns dies a Terrassa i per això aprofitem per parlar-hi. Avui al Quarto de Reixa parlem amb Òscar Matarín. Òscar, què tal, com estem? Bé, bé, molt bé, molt content d'estar aquí. Benvingut, t'hem gairebé rescatat, segrestat, més ben dit. Estàs uns dies aquí a Terrassa una mica per veure la família, t'hem això, segrestat. Sí. Perquè sabent que estaves aquí no podíem deixar perdre l'oportunitat de poder parlar amb tu. Benvingut d'entrada. Escolta, Òscar, tu ets enginyer en camins i també em sap que vas fer un màster en hidràulica, hidrologia i màster en estructures i edificis a la UPC, ho dic bé? Bueno, això era el dia, això era part de la carrera de la carrera de camins. Els últims anys feies una especialització i vaig fer dues especialitzacions. També he fet un màster en temes de cooperació i també he fet alguns cursos en temes humanitaris. Per situar-nos, per entrar una mica a l'àmbit professional teu estricte, que seria l'enginyeria, clar, tu ets gestor de projectes de construcció, vas estar en diverses empreses. Sí. Com entres en contacte amb tot aquest... Com canvies de terç passant de la gestió de projectes, que és una cosa, m'imagino, de despatx, còmode, a tot un món de l'ajuda humanitària? Com hi entres en contacte amb tot això? Sí, és una bona pregunta. La veritat és que no va ser gens fàcil. Jo, la veritat és que és un tema que sempre m'havia interessat. Jo vaig estudiar camins... I estudiar la carrera de camins em va portar a entrar a treballar dintre el món de la construcció, el sector privat. Però jo sempre havia tingut inquietud per treballar en temes humanitaris. I, de fet, era una cosa que la portava sempre dintre, venia de l'educació que m'havien donat, això és culpa dels meus pares, de l'educació que van donar-me. I sempre, tu veus com està el món, veus les notícies, i jo no em sentia còmode amb la feina que feia. I al final vaig decidir deixar-ho i la feina i començar a intentar treballar dintre del sector humanitari. La veritat és que no és fàcil, no m'ha sigut fàcil. La meva experiència, que tenia una llarga experiència en tema de construcció, va ser, diguem, la meva via d'entrada, junt amb un màster que et comentava que vaig fer en temes d'acció d'ajuda al desenvolupament. I, mica en mica, he anat entrant. Primer vaig estar al Salvador, col·laborant fent de voluntari amb una ONG local amb temes de desenvolupament en matèria d'aigua. I a partir d'aquí ja vaig passar a Afganistan. I llavors, mica en mica, he anat adreçant el meu camí cap a la part que és la coordinació de programes de resposta humanitària. O sigui, que una mica fa servir la teva formació en construcció, m'imagino també d'abastament d'aigua, de clavegram, de la xarxa mínima d'infraestructura, posant-lo en pràctica en llocs on realment necessitaven aquestes infraestructures, no? Una mica la teva via d'entrada, podríem dir que va ser aquesta, no? Sí, ho has explicat molt bé. La veritat és que l'experiència aquesta en la construcció em va ser molt útil, tant per mi, per poder fer alguna cosa, com també perquè... poder entrar dintre d'aquest sector, perquè entrar dintre del sector, com a tot arreu, necessites una experiència, i o bé comences des de zero fent de voluntari, que de fet jo vaig fer això, vaig posar-me de voluntari allà al Salvador, però gràcies a la meva experiència vaig poder estar col·laborant amb aquesta ONG i després que em contractessin amb Nacions Unides a la missió d'Afganistan, no? Però sí, va ser una mica la via d'entrada. I aquest contacte amb les Nacions Unides, com arriba? Dius, vaig tenir l'oportunitat d'entrar-hi, però com arriba? Els vas a buscar tu, et coneixen ells? Allà m'imagino que tot es coneix. Al principi no em coneixia ningú. Jo havia estat 13 anys treballant al sector privat de la construcció aquí a Catalunya.
Llavors, doncs, arrel del màster aquest que et comentava que vaig fer de cooperació internacional, vaig conèixer una sèrie de gent i aquests van ser els que em van facilitar anar al Salvador, i allà jo vaig enviar el meu currículum a el que era el cos de voluntaris de Nacions Unides, els UNVs, els voluntaris de Nacions Unides. I ells van ser els que em van contractar per anar a Afganistan. Allà el que estava jo fent era estava fent d'enginyer en temes de construcció, perquè estava la missió de manteniment de pau que hi ha a Afganistan. Doncs estava reconstruint molts dels campaments on vivia la gent que treballava amb la missió, i llavors jo estava allà gestionant la construcció de campaments per la missió de pau allà. I aquesta gestió de construcció d'equipaments, com... Què et trobes allà? És a dir, tu tenies una manera, coneixies una manera de treballar d'aquí, d'una manera de construir, sí, d'aquí, sí, de dissenyar, de fer d'aquí. Clar, una cosa és anar allà en temes d'ajuda humanitària, sí, que potser no diria que és senzill, però que més o menys ho podem imaginar, però el fet de posar en pràctica els coneixements ja tècnics, sí, en allà, canvia, sí, molt dels d'aquí? És un altre món? Bueno, la veritat és que no canvia tant. És a dir, aviam, sí que clar, depèn també amb la construcció, depèn del tipus de construcció que facis, però sí és veritat que el tema és que tu estàs allà, la màxima dificultat és que estàs amb gent de tot el món, i llavors comunicar-te, la comunicació és molt complicada, perquè és molt diferent comunicar-se, ja no em refereixo a termes de llengua, sinó a termes de sensibilitats a l'hora de dir les coses. A nivell tècnic, la veritat és que no hi havia tantes diferències, sí que és veritat que hi ha uns processos constructius diferents, però a mi em va sorprendre molt gratament que realment el nivell de coneixements que hi havia amb gent de països africans, gent de països asiàtics, no tenia res que envejar el nostre. Llavors, doncs, a nivell tècnic no em va suposar cap dificultat. Jo, a més, també tenia experiència, diem, gestionant projectes, és a dir, no gestionant, dirigint a gent, coordinant els projectes. Llavors, doncs, la feina que jo feia a Afganistan era molt similar al que jo havia estat fent. I això és el que em va facilitar una mica entrar aquí. El que passa és que jo no era això el que volia fer. Jo realment volia estar més en la part substantiva, no en la part del que és el que se li diu mission support, que el que jo estava fent, diguem, era apoyar la gestió de la missió de pau amb el que és la part tècnica, que és construir els campaments, però el que és la missió de manteniment de pau té un mandat substantiu, no? I a mi és aquest el tema que a mi més m'interessava. Llavors, doncs, això ha sigut un procés que, de fet, encara ja estic aquí, però bueno, ja més o menys ja hi estem arribant, passar del que era la part de suport de les missions cap a la part ja més d'humanitària realment, i de que tu estàs una mica gestionant els programes, identificant les necessitats que hi ha, fent incidència amb els governs perquè facin les accions que han de fer, que no es deixin de banda segons quines coses, i llavors ja era una mica la part més substantiva. Afganistan, la veritat és que la part tècnica va ser la part més fàcil per mi. Tot el tema que comentava, tot el tema de comunicar-te amb la gent té les seves dificultats, tot el tema de la seguretat a Afganistan tenia les seves dificultats, el tipus de vida que portes allà és completament diferent. Llavors, bueno, el tema tècnic sí que va ser el més fàcil. Tu allà vas estar un any i mig, sembla? Allà vaig estar, sí, una mica més. El balanç que fas d'aquest primer any, un cop acabat allà, ja has dit, jo a casa no torno, ja, el meu món és l'ajuda humanitària, ja et vas quedar, sí, aquí? Sí, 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 sí. La veritat és que, com et comentava, jo sempre havia tingut inquietud per interès en treballar en aquest sector. I l'experiència a Afganistan, tot i que, com et comentava, allò no va ser exactament experiència humanitària directament, sinó que era més de suport de la missió. La veritat és que va ser una experiència... La veritat va ser una experiència bastant dura en alguns moments, però és d'aquelles coses que... És d'aquelles experiències que tu, quan mires enrere, dius... Si hagués d'escollir, sapiguent que em hauria passat tot això, si passo per aquesta experiència o no hi passo, hauria triat passar-la. Amb totes les coses dolentes que van haver-hi, la veritat és que va ser una experiència molt, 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 molt enriquidora. Va ser un pas dintre d'un procés, anant cap al tema humanitari, i jo, doncs, cada vegada estic més content. Amb la feina que faig. Dius coses dolentes? Bueno, tens un nivell d'estrès molt important quan vius, estàs recluït, estàs
tu, si necessites anar a comprar, si necessites anar a fer qualsevol gestió, has d'anar escortat amb vehicles, només tens 20 minuts que et deixen fer la compra, tornar, estàs a vegades en situacions situacions molt tancat, molt enclostrat. Vam viure un atemptat terrorista al costat del campament del costat nostre, que no saps el que està passant, gent que coneixes que ha sofert atemptats. Llavors, doncs, això és una mica... És un desgast emocional important. Mm-hmm. Però en el cas és que d'aquí te'n vas a Sudan del Sud. Sí. Que tampoc diré allò. Tampoc era el paradís, allò, no? No, el que passa és que, diguem, Sudan del Sud, jo quan vaig anar-hi, encara no hi havia hagut el cop d'estat. El que suposava més un cop d'estat, no? Jo a Sudan del Sud vaig anar-hi, doncs, quan feia poc que havia aconseguit la independència, i llavors era una mica el país de les oportunitats. Era un país, doncs, que hi estava anant gent de tot el món, gent de tota mena. Hi havia gent, doncs, amb interessos humanitaris, no?, ajudar el país a tirar endavant, a desenvolupar-se, i hi havia molta gent que anava a fer negoci a Sudan del Sud. Era un país, doncs, que l'estat de dret allà no funcionava, i llavors és molt fàcil, hi havia molt, que és molt fàcil, doncs, fer negocis i fer diners a través de la corrupció, no? I va ser precisament en el moment en què va haver-hi el cop d'estat que ens van evacuar. I llavors, doncs, tot el període que vaig estar allà va ser pràcticament... també estàvem, doncs, no podíem sortir de la ciutat on estàvem, havíem d'anar amb molt de compte amb els desplaçaments, amb alguns llocs en concret, no pots anar mai sol al lloc, però, diguem, els moments difícils van ser només al final, que va ser quan va haver-hi el cop d'estat, ens vam estar així allò recluïts, tot el que va passar, va haver-hi unes històries al lloc del costat, a l'edifici de davant, que era l'edifici d'una de les dones del vicepresident, que era el que suposadament havia ordenat el cop, van saquejar el campament, van saquejar el del costat, no sabíem si ens entrarien a saquejar nosaltres, i fins que es van evacuar, no? Aquí també estàs fent projectes de construcció, no? També estàs... Allà estava gestionant, diguem, allà era, diguem, jo era l'enginyer i el responsable del campament de la missió. Sí. També amb Nacions Unides? No, això era amb la Unió Europea. La manera de treballar amb has estat en diferents organismes, per exemple la Unió Europea, les Nacions Unides, canvia molt el context en el qual es treballa? Hi ha maneres de fer diferents? Sí, bueno, i fins i tot dintre Nacions Unides. A vegades tenim una mica el concepte de Nacions Unides com si fos un tot, i Nacions Unides, doncs, està ple d'agències, de programes, de comissionats, i cada un funciona a la seva manera, no? També depèn del tamany. La missió a Afganistan era una missió molt, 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 molt gran, la missió a Afganistan. La missió de la Unió Europea a South Sudan era una missió petita. Els contactes, la interacció amb la gent era molt diferent, els procediments de compres, els procediments financers són diferents, els procediments de reclutament són diferents, sí, canvia. Sí. Perquè aquests equips que treballeu, de quanta gent estem parlant? Bueno, depèn. La missió, hòstia, no t'ho sabria dir, la missió de pau, aviam, el que et comentava, no? Nacions Unides no és només una agència, hi ha moltes agències. A Afganistan hi havia la missió d'operacions de manteniment de pau, però també hi havia l'ACNUR, l'UNHCR, hi havia el Programa Mundial d'Aliments, estava UNICEF, estava el Programa Mundial de Salut. Llavors, el que era estrictament la missió de pau, la missió de manteniment de pau a Afganistan, estem parlant, no t'enganyaria si et digués una quantitat, però jo crec que podem estar parlant de l'entorn de les 1.000 persones. Déu-n'hi-do. Sí, estaven a tot el país, eh? Però l'equip vostre de treball, bueno, diguem, l'entorn del dia a dia... El que era l'equip d'enginyeria em sembla que era de l'ordre de 50 persones. Déu-n'hi-do, per això també. Sí. I, en canvi, la missió de Sudan del Sud amb la Unió Europea, tota la missió sencera eren 45-48 persones. Després d'Afganistan i Sudan, ja entres una mica en el teu, sí, lloc on vols arribar. Sí, exactament. I arribes a un camp de refugiats sirians a Jordània, no? Sí, aquí ja sí que ja entres de ple en tot ja el tema. Sí, això ja és directe al... El tema humanitari. Sí. De totes formes, i vas ja coordinant encara un programa d'aigua, higiene i salut, que no sé si encara... Si ho dic bé? Sí.
m'imagino que també poses en pràctica encara els coneixements d'enginyeria, no? Sí, el que passa que diguem, la component d'enginyeria no és molt forta. És a dir, jo a Jordània, jo ja vaig anar com a coordinació dels diferents programes que teníem. Jo estava a Jordània, vaig anar amb una ONG, una ONG internacional, una ONG francesa, i teníem bàsicament tres àrees, que tocaven dos camps, cada una tocava un camp de refugiats, una tocava un altre camp de refugiats, una altra tocava el que se'n diuen les host communities, no? la comunitat que acull els refugiats. No? I dintre de... Jo estava, diguem, d'encarregat de tots els programes que teníem en un dels camps de refugiats, que allà portàvem el que era la part d'aigua i sanejament i la part d'alimentació, de seguretat alimentària. I jo allà era, diguem, jo era el coordinador de tots els programes. Llavors, doncs, allà hi havia, tenia gestors de programa i de projecte de cada un dels programes, que ells s'encarregaven més de la part tècnica, i jo era més una qüestió de coordinació, de discussions amb el director del camp, amb la gestora del camp, amb el que és els responsables del govern, amb els responsables de l'ACNUR, que s'encarreguen de gestionar el campament, no? Una mica més la part diplomàtica, per dir-ho d'una manera. Anem els dos, comencem pel tema de salut alimentària, em sembla que has comentat. Una mica la teva tasca allà, exactament, del programa aquest, quin era? Bé, jo com et comento, diguem, la meva tasca era, bàsicament, era coordinar, no? És a dir, jo, diguem, el que he de fer és assegurar-me que tot funcioni, que els programes... Els objectius i els resultats que han de donar els donguin, no? I donar instruccions i donar, diguem, coordinar els que gestionen el projecte directament, no? No sóc jo el que estic implementant, sinó que tinc els coordinadors de projecte, que són els que estan fent el dia a dia de la implementació, no? I una mica, doncs, és tant assegurar que els programes funcionin i donguin els resultats que han de donar, com fer la interacció amb el que et deia, amb el director dels camps de refugiats, com funcionen, generalment, si són de refugiats, la direcció del campament, la direcció o el management, la gestió del campament és responsabilitat de UNHCR, de l'ACNUR. No? I llavors, depèn de cada país, el govern del país té un paper més preponderant o menys preponderant. Llavors, en aquest cas, a Jordània volen estar molt a sobre de tot el tema, perquè hi ha una població de refugiats molt, molt, molt elevada comparada amb la població del país. I no sé si estan d'ordre del 8% de la població de Jordània eren refugiats siris. I llavors hi havia com una dualitat, no? Hi havia un director del campament, que era del govern, i el gestor del campament, que era de l'ACNUR. I una mica era l'interlocutor de la ONG per la que jo treballava amb els directors i el gestor del campament. És a dir, si hi ha qualsevol cosa que nosaltres necessitem de la direcció, perquè tenim impediments pel que sigui, jo faig tot el que és la gestió. Si ells tenen algun requeriment per la nostra ONG o necessiten, mira, escolta, estàvem molt ben posicionats, estàvem fent una bona feina, teníem molt, molt personal en allà i confiàvem molt en nosaltres, doncs, escolta, mira, necessitaríem que ens féssiu això, com ho podeu fer? Doncs jo, diguem, una mica... Era el cap visible de l'organització en el campament de refugiats. I tu, amb aquesta posició superior, podríem dir, que estàs en contacte directe amb els refugiats o no els veus? No, sí, aviam, el que passa que diem, jo si tinc contacte o puc tenir tot el contacte que vulgui, el que passa que, bueno, ja saps, quan estàs gestionant i dirigint coses, doncs tens poc temps per estar en el tajo, no? Però sí, diguem, la feina la feia dintre del campament de refugiats. Exacte, perquè m'imagino que també, per fer aquestes tasques de coordinació, has de conèixer bé el que hi ha... Sí, no era una feina que estava en el despatx a man i el camp, no, jo l'oficina la tenia dintre del campament de refugiats. I aquí sí que hi ha, en aquesta quarta, tercera, quarta seria, si comptem la del Salvador, amb aquesta quarta missió ja és on veus que ja estàs de plena en aquest camp, en aquest àmbit. Sí. Aquí sí que ja dius definitivament d'aquí no me'n vaig, o d'aquest àmbit no me'n vaig, és el meu, no tens cap moment de dubte de dir, no, ostres... No. Confirma el que volies. Sí, diguem que cada experiència que ha anat passant, diguem, m'ha anat reafirmant més que això és el que vull fer. Aviam, no ens enganyem, té les seves parts bones i les seves parts dolentes, no? I professionalment a mi és el que a mi m'agrada, i a nivell d'inquietuds també és el que m'agrada. Llavors, doncs, cosa que no tenia jo quan estava en el sector de la construcció, no? La construcció, doncs, professionalment anava bé, però, diguem, a mi no em generava cap inquietud allò, no m'omplia cap,
no em satisfeia cap inquietud. Però bueno, això no nega que hi ha moments, com et contava, que tens una càrrega emocional realment forta, en molts aspectes, i bueno, hi ha moments doncs, que necessites tallar, no? Necessites tallar un temps. No? Jo, per exemple, quan vaig acabar a Jordània, vaig necessitar un break de mig any, no? Una mica per, bueno, anem a descomptar una mica, també jo tinc una vida personal, no? I si estàs vivint fora i tens poc temps, també necessites dedicar un temps a la teva vida personal, no? I llavors vas combinant una miqueta, no? I a partir de Jordània, què fas? Bueno, a Jordània vaig estar, com et dic, vaig acabar a Jordània, vaig prendre un break, entre cometes, de 6 mesos, el que va ser tampoc és que estigués descansant molt, perquè vaig estudiar un diploma a Nova York en temes humanitaris, vaig estudiar un altre curs, bueno, vaig fer un altre curs en temes de dret humanitari i drets humans en emergències, vaig fer una mica formació, vaig fer una mica temes personals i una mica buscar feina també, que també requereix un temps. I llavors des d'aquí vaig saltar a Malawi. A Malawi doncs, vaig anar a treballar per UNICEF i allà vaig estar mig any. Allà doncs, estava amb el tema d'aigua, diguem, allò estava dintre UNICEF, és l'Agència de Nacions Unides que és, diguem, l'últim responsable, que se li diu, l'últim responsable per temes d'aigua i sanejament. És a dir, ara et clavaré un rotllo. Que no ens faran fora. Ah, bueno. Pues, diguem, les emergències tenen diferents camps, no? Tenen l'aigua, tenen el sanejament, tenen la salut, i llavors doncs, cada un d'aquests sectors té una agència de Nacions Unides o una agència humanitària, que és el que sigui, que és l'última responsable, que en el cas de que fallin tots els altres, doncs aquell és el que ha de donar el resultat final, no? Perquè ha d'haver-hi una coordinació, perquè quan hi ha una gran emergència i hi ha molt, els mitjans de comunicació s'aboquen molt, doncs van moltes ONGs allà. Quan és una emergència que no en parla ningú, com per exemple passava amb la de Malawi, que allà no en parlava ningú, doncs allà no hi ha ningú, no hi ha res a coordinar, pràcticament, no? Però quan hi ha una emergència que se'n parla molt, hi ha moltes ONGs. Però clar, al final sempre ha d'haver algú que sigui l'últim responsable, no? I en aquest cas, amb el tema d'aigua i sanejament, és UNICEF. I llavors jo estava amb UNICEF per tot el tema de l'aigua i el sanejament en emergència. La resposta a emergències, qualsevol emergència que pogués haver-hi a Malawi, que la component d'aigua i sanejament. Llavors, doncs, allà vam tenir de tot. Allà hi havia una sequera, que bueno, a nivell d'aigua i sanejament d'emergència la intervenció no hi havia, però ja van haver-hi inundacions, va haver-hi un brot de còlera i va haver-hi després una emergència de refugiats mozambiquenys. Com saltes d'una missió a l'altra? Bueno, pues demanant feina, bàsicament. Ja, perquè són feines independents, eh? No estàs en un lloc concret i diuen ara aquí, ara allà, no treballes per ningú, per entendre. Hi ha diferents maneres de fer-ho, no? Hi ha diferents maneres de fer-ho. En el meu cas, jo estic amb una borsa de treball de l'Agència de Cooperació Irlandesa. L'Agència de Cooperació Irlandesa, igual que l'Agència de Cooperació Danesa, els noruecs, els suecs, els països així desenvolupats doncs, tenen uns acords amb Nacions Unides, amb l'Agència d'Emergència de Nacions Unides, i quan hi ha una emergència repentina i necessiten ràpidament gent, doncs aquestes agències de cooperació els hi cedeixen personal. I llavors jo estic amb una d'aquestes agències, en concret la irlandesa, que els hi cedeix personal a Nacions Unides en el cas de que hi hagi una necessitat, no? Llavors, doncs, quan hi ha una necessitat, la Nacions Unides, en aquest cas va ser UNICEF primer per Malawi, els hi diu a aquesta gent, als irlandesos, escolta, necessitem algú, un expert en aigua i sanejament en emergència. Llavors, en els que ens tenen la borsa de treball, que complim els requisits, ens diuen, esteu interessats? Si esteu interessats, dius que sí, llavors pot ser que t'enviïn o pot ser que no. I això em va passar, doncs, si vaig fer-ho a Malawi per tema d'aigua i sanejament, i llavors doncs, a Ecuador, pel tema del... Hi ha més coordinació global per al tema del terratrèmol. Es queden un parell de minuts. Amb què estàs ara? Estàs a Terrassa? Estàs una mica esperant aquestes trucades? Ara també em vaig igual que t'explicava, quan vaig acabar a Jordània vaig necessitar un tall. Quan he acabat ara a l'Equador també n'estava en tall. De fet, quan vaig acabar a Malawi necessitava un break. Va ser els dos últims mesos van ser bastant durs. Va haver-hi una crisi de refugiats molt bastant potent, molt desatesa, i hi havia unes condicions molt dolentes per la gent, i allà vam estar tenint un treball molt fort, molt intens, i vaig acabar, i la veritat és que volia agafar-me un descans, però no vaig poder, perquè va haver-hi el terratrèmol d'Equador, i ens van dir, veiem si necessitàvem algú del meu perfil, que parlés espanyol,
que anés allà a Ecuador i vaig empalmar. I llavors, doncs, ara que vaig acabar a Ecuador, vaig dir, mira, ara necessito com a mínim 3-4 mesos de descans. Clar, no? Perquè el contrast de quan arribes a... Bé, tu estàs entre Terrassa i Nova York, no? Vivint. Sí, sí. Una mica quan acabes una missió i tornes una mica a la civilització, al, diguem-ne, al món més occidental, el contrast deu ser molt... Sí, sí. Costa també adaptar-te sí, aquí? Sí, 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 la veritat és que sí. Has donat el clau. Has donat el clau. Sí, sí, la veritat és que són mons completament diferents. Llavors, doncs, bueno, això és una part del desgast emocional que comentava, no? És a dir, tu estàs canviant pràcticament de vida, cada pocs mesos estàs canviant de gent, els amics que tens avui demà ja no hi són, la família, el que són les teves xarxes socials pràcticament es descomposen, no? I això doncs, té aquest desgast, no? I realment doncs, tornes... I bueno, els amics hi són, però els amics tenen la seva vida, la família té la seva vida, i és una mica, doncs, sí, estàs una mica fora de lloc, no? Tu que has estat en contacte directe amb els camps de refugiats sirians, sí. com veus tota aquesta aturada dels refugiats, l'entrada aquí a Europa, el paper de la Unió Europea, com ho veus tu? Ui, és una pregunta ha de ser complicada. Ràpida, ha de ser pues, ràpida. Pues, ràpidament em sembla que t'ho sabré contestar. La veritat és que em sembla una pena la política de la Unió Europea amb el tema de refugiats. Entenc que poden haver-hi unes preocupacions, però bueno, és que jo crec que això ve d'un concepte, de la sobirania dels països que jo crec que està equivocat. Llavors, doncs, almenys jo no el comparteixo. Entenc que el món és de tothom i que tothom s'hauria de poder moure per tot el món, no? Llavors, a partir de que això no és així i que cada país té la seva sobirania i les seves fronteres, és quan comencen a sortir aquestes coses. Molt bé, Òscar Matarín, coordinador de programes d'emergència, gràcies. Gràcies a tu per l'entrevista, espero que serveixi d'algo. Sí, home, sí, ens ha costat molt tot aquest món, tota aquesta tasca que fas, que a vegades és molt anònima, molt formigueta, i va bé que ens ho expliqueu. Perfecte. Gràcies i sort en les properes missions. Moltes gràcies, Quico. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí a Canal Terrassa, al Quart d'Odreixa, amb una nova entrevista. Que tingueu bona setmana, adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.